Volem saber quins són els criteris amb els quals l'Ajuntament d'Igualada paga publicitat a les xarxes socials. Se'ns va dir que era un cost ridícul. No entrem a valorar el cost, sinó el criteri. I ho fem perquè aquesta darrera setmana l'Ajuntament ha pagat un anunci d'un vídeo d'autobombo on surt vostè anunciar que vindrà el Patge Faruc, tot atorgant-se el paper d'emissari del Patge Faruc, que cap alcalde d'Igualada ha tingut fins ara, i a més per dir allò que ja feia dies que s'havia dit en roda de premsa. Entenem que l'Ajuntament pagui publicitat a les xarxes socials per anunciar serveis a la ciutadania com beques, ajuts, formacions i altres accions, però en cap cas vídeos promocionals de l'alcalde. Tenim aquest darrer cas, però en podríem anunciar altres. Ja sabem que ara és candidat de les llistes del PDeCAT i que està en campanya i que ens sembla molt bé que el seu partit polític pagui anuncis, però que no ho faci l'Ajuntament.